Puis, cum cuisina une deliciosa còca d'Averans du Périgord que es dit també còca d'Aulanos. D'en primer, que cau recultar los Averans. Són de bon menjar quan són tombats sul sau. Varent a dire a l'auto. Mas mefiats que la concurrència de vos gangs de la seuva que è terrible. E mecânica que ele exporta, corre? Esta po descuscar los Averans. Esta po dus ne hazen de poudre. Mercès. Esta po tres la recette. D'un premier solide, la poudre d'Averans. Puis de farina. Ok, de sucre, du ous, de l'herbe dure, okay, de sal et d'oli. Mercès. Mesclas-ho tot dins un plat i enfornats a 200 graus per 30 minuts. És ho. Accoll un bel rollo còca d'Averans. Oh no, ma còca, torn de diure esquirols!